I de debò n'esteu segurs que penseu seguir-me allà avall? Peti qui peti? Tot el menjar que necessitem està al calabós. Què? Buscant bé, potser hi trobarem bon menjar. No, que t'has begut l'enteniment. Quan parles de monstres, sempre sembla que tinguis un budell buit. Escorpí a la cassola? Mira, no em fa molt el pes aquest mètode de cocció. Ja està cuit. Dóna'm una mica, si us plau. Oh, que bo! Delícies i dracs. Menjar o que et devorin. Aquí no existeix cap jerarquia. El Tiberi és el privilegi dels vius. Delícies i dracs. Delícies i dracs. Què us sembla si ens el mengem per dinar?